L'avantprojecte de llei de residus i ús eficient dels recursos vol tendir a una societat sense residus i per fer-ho implica tant els productors com els usuaris. Així, prohibeix l'envasat innecessari, com en el cas de les fruites amb pacs de plàstic, o que els establiments hotelers posin a disposició dels clients articles de bany d'un sol ús, com les maquinetes d'afaitar. Hem de treballar, sobretot, en minimitzar els residus. El millor residu és aquell que no existeix. Per tant, tota la fase de prevenció en la producció dels béns i serveis és la que ens fa que tinguem després menys recursos, menys subproductes, i per tant tot el que és prevenció de residus i després fer molt èmfasi en la reutilització i en l'obligació de treballar els productes d'una determinada manera perquè siguin reutilitzables, perquè siguin aprofitables. També estableix la implantació del sistema de dipòsit, devolució i retorn. Per exemple, al comprar aigua en ampolles de plàstic es cobrarà un suplement que es retornarà amb la devolució del recipient i es farà el mateix amb les cigarretes, pagant per les borilles retornades. La llei passarà en breu a informació pública i la resta de tràmits perceptius abans de ser aprovada pel Consell Executiu. No arribarà, però, al Parlament a l'espera de les eleccions i de que es formi una altra cambra.